Hola a tothom! Soc la Roser d'Artitxoc i avui parlarem de l'aigua. Visitarem a la Marta i el Martí, que ens han preparat un joc molt divertit per fer a la piscina. Aprendrem coses sobre el cicle de l'aigua amb un conte. Regarem les flors, farem un experiment i cantarem amb la síndria i el meló. Tenia molta set. Quan tenim set, vol dir que el nostre cos necessita aigua. L'aigua és un recurs molt important que ens dona la natura. Sense l'aigua no podríem viure ni les plantes, ni els animals, ni les persones. Penseu una mica. Per a què fem servir l'aigua cada dia? Per moltes coses. Per beure, per rentar-nos, per rentar els plats i la roba, per cuinar, per regar les plantes, per refrescar-nos si fa calor, quasi bé per a tot. On podem trobar aigua? Anem a buscar-la. La natura està plena d'aigua, per tot arreu. Els mars i els oceans estan fets d'aigua. Les glaceres i els casquets polars són aigua congelada. Rius, basses, tolls, pantans, mars, llacs, estanys. Al planeta Terra també li diuen el planeta blau, perquè l'aigua, quan n'hi ha molta de junta, es veu de color blau. L'aigua és transparent, que vol dir que no té color. Tampoc fa cap olor ni té cap gust. A més, hi ha coses que quan les poses a l'aigua s'enfonsen i unes altres que suren. Fem un experiment? Aquí tenim aquest recipient amb aigua. Sabem que és aigua perquè és transparent. No fa cap olor ni té cap gust. Quan posem un objecte a l'aigua i se'n va cap al fons, diem que s'enfonsa. Quan posem un objecte a l'aigua i es queda a la superfície, diem que sura. Aquí dins tinc diferents objectes per fer l'experiment. Començarem amb una petxina. Què penseu? Quan posi la petxina a l'aigua, penseu que s'enfonsarà o que surarà? S'enfonsa! Mireu, se'n va directe cap al fons. Ara hi posarem un tap de suro. Tap de suro és més aviat tovet. Pesa molt poc. A més, es diu suro. Potser això ens dona alguna pista. Vosaltres què penseu? Que s'enfonsarà o surarà? Es queda ben bé a la superfície de l'aigua. Està surant! El següent objecte és una pedra. Les pedres són molt dures i pesa força per lo petita que és. Vosaltres què penseu? Que s'enfonsarà o que surarà? Anem a provar-ho. S'ha enfonsat, a més molt ràpid, ha anat directe cap al fons. Quin objecte hi posarem ara? Una tomata. La tomata és toveta, pesa força, però... Vosaltres què penseu? Que s'enfonsarà o surarà? Opa! No sura del tot, però tampoc s'enfonsa del tot. M'ha agradat molt fer aquest experiment. A més, és molt fàcil de fer. Potser el podeu provar vosaltres a casa vostra. Uf! Està plovent a bots i barrals a fora. Sí, està plovent un munt. Ja ho he vist per la finestra. Avui no podrem sortir a jugar. No. Què fas amb aquestes campanes?
ja que no podem sortir al pati, podem cantar una cançó. Ai, sí, m'agrada molt cantar cançons també. Sí. Oh, ho fas molt bé. Gràcies. Aquesta cançó és per cantar-li a la pluja i dir-li que torni un altre dia. Així és perfecte per avui. Sí, avui és el dia ideal per cantar-la. Vols que te l'ensenyi, Meló? Sí, com fa, Síndria? Mira, fa així. Pluja, marxa ja, que avui no em vull mullar. Un altre dia has de tornar. Pluja, marxa ja. Pluja, marxa ja, que avui no em vull mullar. Un altre dia has de tornar. Molt bé! Pluja, marxa ja. Ho has fet molt bé! Sí, és molt xula aquesta cançó. Però, saps què, Síndria? Què? Que a mi no m'importa que plogui. També m'agrada estar dins de casa. Ja, és veritat. A dins de casa podem fer manualitats, Jugar a jocs, veure una pel·lícula. llegir un conte. Oh, sí. Jo vull que m'expliquis un conte, Meló. Doncs anem, va, que t'explicaré un conte. Sí, visca! El que jo vulgui. Sí, el triaràs tu, clar. Hola, mis amigas, yo soy el Martí y estoy súper bien. Hola, mis amigos, yo soy la Martí y estoy súper bien. Ya estoy preparada per anar-nos a banyar. La Marta i el Martí són germans i avui ens ensenyaran com es diverteixen a l'aigua. A la piscina els agrada molt nadar i fer cabussetes. Hem tingut una idea. Jugarem a un joc al que nos agrada molt jugar. Espero que tinguem que anar a buscar les coses que necessitem. El jugar és molt fàcil. Primer tirem la piscina petita a l'aigua. I després amb els bolis tenim que intentar encanastar-la. Quin joc més divertit s'han empescat aquest parell? Quan acaben les pilotes, fan el recompte de punts. Ué! N'hem fet 17. Gràcies per convidar-nos a la vostra piscina, Marta i Martí. Adéu! Fins aviat! Escolteu amb atenció. A què us recorda aquest so? A mi em recorda aigua o pluja. Si tanco els ulls, em puc imaginar que està plovent, però que no em mullo. Això és un instrument que es diu pal de pluja. Però sabeu què? La pluja no és redolent. A part de que a vegades no ens deixa sortir al pati, la pluja ens porta moltes coses bones, perquè regue tots els arbres i les plantes, com les meves floretes. Mireu quines flors més boniques que tinc. Quins colors hi veieu? En tinc de blanques, de roses i de liles. I fan molt bona olor. A mi m'agraden molt les flors. Quines flors podem regar? Potser les de color lila? Sí? Que ve el núvol de tempesta! Uau! Quines podem regar ara?
Les de color blanc. Atenció, que plou! I les roses, que no se'ns oblidin. Que ve la pluja! Així que la pluja és aigua que cau dels núvols. Però vosaltres sabeu com arriba l'aigua fins a dalt al cel? Us ho explicaré amb un conte. L'oceà és ple de gotes d'aigua i avui en coneixerem una. Aquesta és la goteta viatgera. Li deien així perquè somiava amb deixar l'oceà i veure món. Un bon dia es va decidir a sortir a la superfície i saludar el sol. Hola! El sol no li va contestar, però la va escalfar molt amb els seus rajos, fins que la goteta es va transformar en vapor i va pujar i pujar cap al cel, passant a formar part d'un núvol. Però de sobte va sentir un tro molt fort. Resulta que aquell núvol era un núvol de tempesta i no parava de tronar i llampegar fins que la goteta viatgera va deixar el núvol en forma de pluja. Va caure al cim d'una muntanya i com que hi feia molt de fred, es va congelar i va passar un temps en forma de neu. Fins que la primavera va arribar i va desfer la neu. La goteta viatgera, convertida de nou en aigua, va emprendre un fantàstic viatge riu avall. I finalment va arribar de nou a l'oceà. La goteta viatgera estava tan agraïda i contenta d'haver pogut fer aquest viatge que li va explicar a totes les altres gotetes de la mar. I així és com la nostra amiga goteta, així com la resta de les gotes d'aigua de la terra, es transformen en vapor, pluja o neu i donen vida al nostre planeta. M'ha encantat aprendre sobre l'aigua i fer experiments amb ella. Però sobretot recordeu que l'aigua és molt important per a tots els animals, plantes i totes les persones. Per això sempre hem de procurar no embrutar-la ni malgastar-la. Espero que hagueu après moltes coses i si us ha agradat, no us oblideu de subscriure-us al canal. Ens veiem al pròxim episodi d'Artixoc. Fins aviat!